Bé, eh, fa molta calor perquè esteu aguantant molt bé. Sabeu que ser la CUP no és fàcil, però ja estem acabant. Després de 40 anys de dictadura feixista i més de 30 de les primeres eleccions municipals l'any 1969, nascudes d'una transició de renúncies i oblit, aquest 24 de maig tindrem unes eleccions municipals que seran molt més que això. En elles ens hi juguem molt més que escollir un o altre equip de govern per al municipi seran punt de partida i oportunitat d'un canvi social i nacional. Les eleccions del 24 de maig són l'inici d'un procés constituent que centrarà les bases del país que ha de venir. Des dels pobles i les ciutats, des dels barris i els carrers, estem construint la sobirania, les sobiranies, que com a poble i com a classes populars necessitem amb urgència per revertir el domini d'un estat, d'una oligarquia i d'una economia que ens està fent cada dia més pobres més esclaus i més submisos. Aquest procés constituent ha d'estar també associat al dici d'un procés de desbordament. De baix cap dalt, des de la base, des del municipi, allà on la CUP enfonsa les seves arrels. Un procés de desbordament que té la gent la seva força i la seva raó de ser. La gent que opina, la que participa, la que es mobilitza, la que pren consciència i s'organitza. És la gent i la seva mobilització la principal estructura d'estat l'única estructura d'estat d'un país que no té instruments de sobirania plena i autogovern. És aquesta gent que ha mantingut la flama viva de mil lluites conquerint i defensant drets socials, civils i polítics, perquè res no ens és regalat. La lluita per una llengua viva, pel dret al propi cos, pels drets i la dignitat dels sense papers que moren a milers en la fosa comuna del mar Mediterrani, contra el Consorci Sanitari, aponent punta de llança de la privatització de la sanitat pública la que teixeix complicitats amb la franja i amb la resta dels països catalans, estrellant els llaços que ens uneixen com a poble. És la gent la que ha encerclat el Parlament per aturar les pitjors retallades socials des de la dictadura. I la gent, justament la gent, és el factor que més difícil li és a l'Estat i a l'oligarquia de tenir controlat. I és la gent, justament aquesta gent, qui omple de propostes, de sentit i de projectes aquestes eleccions municipals. Aquest 24 de maig, des dels pobles i les ciutats, Obrim el procés constituent cap a la plena sobirania, perquè després de les, de les eleccions municipals aixecarem el braç al ple per votar sí a la independència, aixecarem, aixecarem el braç al ple per omplir-la de contingut social i seguirem alçant el puny al carrer per garantir que aquest sí és l'inici d'un procés constituent que suposi un veritable canvi social i que el tingui en la gent el seu element central. Perquè com deia Salvador Seguí ja fa gairebé més de 100 anys, només és el poble qui fa factibles les grans transformacions. Aquest 29 de maig Omplim, el, omplim de carrer les urnes, obrim el procés constituent, obrim el procés cap a la plena sobirania. Aquest 24 de maig capgirem la història.